Em feim una valoració molt positiva perquè aconseguir reunir 2.500 persones en un dia com es que feia, crec que és un èxit total i absolut. I a partir d'ara, el primer que hem de demanar és que polítics d'escola que sigui se posin d'acord, vagin a Madrid, duguin els dobbers i continuïn les obres. Nosaltres no ens aturarem i continuarem fent tota una sèrie d'activitats. Bé, no? El GOP el mateix valora molt bé aquesta diada perquè ha estat un èxit de participació a pesar de tot, com molt d'anys ha passat. I jo crec que l'important ara és seguir amb aquesta línia que duim fins ara. Són 14 anys de marxa, són moltíssims d'anys. La gent jo crec que està animada perquè té la confiança que aquestes obres s'acabaran. Mai havíem estat tan a prop, de fet, de que les obres de sense que passen. I en fi, des del GOP, sempre, com sempre, donen suport en aquesta marxa i en aquesta iniciativa fins avui i a partir d'avui també, perquè això ha de continuar fins que les obres s'acabin, per descomptat.